En el món de la cuina es coneix com a Corbillon, perquè com moltes coses a la cuina, doncs té arrels franceses. La traducció és ben senzilla. Avui el que fem és el pagell amb brou curt. Mireu, hem agafat els pagells i els hem fet un dessagnat amb aigua mineral, sense les ganyes ni els ulls. Hem agafat i hem tret totes això, la sang que té les espines. D'aquesta manera ens farà un brou, que no hi posarem verdures, no serà ben bé un fumet, molt més net, molt més transparent. Posarem l'aigua a l'olla. És important també que ens arrenqui en fred i que vagi agafant la temperatura. Llavors, que estigui com quasi bullint, no ha de bullir mai molt fort. El cap, sense les ganyes ni els ulls. Traiem ganyes i ulls perquè, si no, també marganteja. Aquest peix d'aquí és un pagell. El pagell és un parent de la màbra, el pagre, el déntol i el més conegut, l'aurada. És un peix de carn blanca, és a dir, és un peix blanc, fàcil de digerir. La manera de saber si un pagell és ben fresc és la mateixa manera de saber-ho en qualsevol altre peix. Hem de mirar els ulls, que siguin ben lluents i ben macos, i que les ganyes siguin d'un color vermell ben intens. Com veieu, el pagell té els morros així posats una mica en rotllo postureig d'Instagram, la foto, i el pagre baixaria una mica més avall. Per la resta són exactament iguals. Quan són més grans, fins i tot els hi surten unes taquetes blaves al voltant, aquí del llom, que són, en fi, iguals, tant amb un com amb l'altre. És un peix que és fantàstic per la brasa, per fer amb papillot, verdures, en fi, de qualsevol manera. És un peix que, a més, es pesca d'una forma artesanal. Això vol dir que no es malmet al fons marí a l'hora de treure'l. Tenim l'all pelat i la ceba cap dins. Agafem l'all. Traurem el germinat del mig, perquè no se'ns repeteixi. Serà també un arròs molt especiat. Llavors, una mica, necessitem que no domini massa l'all. Fem molt prim, bastonets i després els quadradets. Això serà un indicador de quan hem de tirar l'arròs. Farem aquell arròs que va just amb la quantitat d'aigua que necessites, eh? No, després no hem d'anar a l'aigüera. El que passa és que el farem passar molt amb oli, d'aquesta manera no l'haurem de netejar. També és un arròs molt net, és d'aquest llarg. I la ceba l'hem de deixar aquí fins que ens quedi ben rossa. Incorporem tot. Així. Això ja ha bullit, ho deixem reposant 25 minuts més. I el moment del vi ranci. Deixem que s'evapori, que treballi una mica més, i ha arribat el moment de l'arròs. Un raig d'oli. S'escalfi mica en mica. Tirarem ja l'all. Sempre us dic oli calent, però aquí no ho deixarem fer, perquè just quan comenci a ballar, que està tallat molt petit, hi afegirem l'arròs perquè no se'ns cremi. Només ens ha de deixar l'aroma, però que no arribi a quedar-se gens amargant. I prenem aquesta mesura, com a model. Després aquí hi haurem d'abocar la mateixa quantitat d'aigua. Just comença a ballar, que hi tirem l'arròs. Farem servir l'extrem perillós. I el que fem és fer que s'integri absolutament tot l'oli. I enrossim una mica aquest arròs. D'aquesta manera també no ens quedarà tan enganxat. Pols de sal. I a la que comencem a sentir el crec-crec, hi posarem l'aigua. Vinga. Ui, això ja fa crec-crec, eh? Us he dit aigua i no és aigua, sinó que és el brou que hem fet abans. El que hem deixat reposar aquí. Agafem això i decantem.
aquí. M'agrada molt aquest tipus de brou perquè mireu com queda. Ho tirem a dins. És exactament la mateixa mesura, ja hi tenim la sal, ho tenim tot. Ho posem a dins i ho deixem tapat al màxim 2 minuts. I 13 minuts després, amb el foc al mínim. Agafarem uns brins de safrà, que es torrin una mica, però no es cremin. Just que torrin. I ara ho tirem dins. I els 13 minuts que li falten, amb el foc al mínim. I ara anem a fer el brou curt, eh? Colem les espines i els caps aquells. Posarem aquesta mica de mantega i que se'ns desfagi. Això pot anar especiat en diverses coses. A mi el que m'agrada fer-ho és amb llorer, la manera més simple. Podríem haver posat, depèn també de què hi vulguem coure, alguna altra herba. Però vaja, com que ja fem també l'arròs tan especiat, tampoc cal exagerar. Vinga, se'ns ha desfet ja la mantega. Tirarem el vi. I ara això ha d'agafar molta temperatura. Mentrestant, aquí, que ja ens ha passat el temps i estem amb el repòs, hi posarem la resta d'espècies. Nou moscada. Això de la nou moscada cada vegada ha anat marxant més. Canyella. El clau. Amb un clau és super aromàtic, eh? No cal que en poseu més. Posarem pebre negre. I ara serà quan s'anirà tornant, de fet, ben groc, eh? Perquè el safrà, veieu que ha anat tenyint d'aquí, però com que no està tot ben integrat, carau. Anem afegint, veureu com es va posant tot groc. I el peix. Mireu, ja el tinc filetejat. Això, si us hi fixeu, està bullint, eh? Pararem el foc i que deixi de bullir. I just quan veieu que va baixant, això és una mica, sí, estrany, és quan agafem i el que posem és l'arròs. Primera part de l'emplatat. L'arròs d'espècies el posarem a baix. Ara és el moment d'agafar i posarem el filet. Un i dos. Després del filet, posarem aquí una mica de la ceba. A mi em sembla perfecte, perquè això ja ho tenim. Mira, això ja està al punt perfecte, pel peix. No te'n desmuntis. I ara, si li faltaven coses, posarem una més, i és una mica de sal. I ja ho tenim. Mireu, un arròs fet a l'estil oriental amb un peix cuit a l'estil occidental. De fet, és una combinació perfecta. Vaig a tastar aquest arròs. Brutal. Brutal.